Ahir ens trobàrem la sorpresa a poques hores de que començara la comissió informativa en la que passava este punt en el que ara ens ocupa, la valoració, que és la valoració econòmica i tècnica del expedient de contractació del servei de conservació, manteniment i neteja de les zones verdes d'Alzira. Nosaltres ens dona ahir la impressió de que se vol ocultar alguna cosa. La intenció se tractava d'ocultar alguna cosa, però el que acaba de dir, no és possible que unes poques hores antes, o sigui, en el mateix matí, passara este punt per extraordinari quan se tenia que tractar per la vespre. Un punt que se devia d'haver vist tot el que se l'expedient, fer les preguntes que nosaltres haveren cregut convenient, perquè és la nostra feina, no? La nostra feina de fiscalització, haver preguntat als funcionaris totes les preguntes que no haveren vist clar i més allà, quan ara explicaré de què se tracta aquest punt. Estem parlant d'un punt, el que el senyor Pasqual ens donà a conèixer ahir en comissió informativa, són els únics datos que teníem, i és que el mateix contrat passa de costar, el que ha costat fins ara, que són 704.000 euros, passa a costar 1.559.000 euros. Que per 5 anys, que és aquest contrat, estem parlant d'un contrat de quasi 8 milions d'euros. Bé, la diferència anual, són 855.000 euros de lo que ha costat fins ara a lo que va a costar a partir d'ara. Pensem que és una gran barbaritat, no? Conforme, tal i conforme està la situació econòmica i en què la situació econòmica en la que aquesta diferència, aquests 4 milions en 5 anys d'euros se podrien utilitzar per a gestionar aquesta crisi econòmica que ens ve ara, però és que seguim sense comprendre per què no ens han deixat a l'oposició fer la nostra llavor de fiscalització passant-ho en nocturnitat sense més explicacions i que la diferència és que és més del doble. Estem parlant que aquesta diferència ara són 855.000 euros més. És una gran barbaritat i això haver pogut donar per atendre als comerciants, a les empreses, als afectats per els ERTEs. Crec que el senyor Pasqual, que s'ha escarotat tantes perquè diu que no anem a poder pagar ja el mes que ve i que 2 milions d'euros, que no té 2 milions d'euros per a res i, sin embargo, ara se gasta 855.000 euros en un contrat que fins ara s'estava fent i ara resulta que el mateix contrat va a costar aquesta quantitat més. Bé, va a costar aquesta quantitat més, però voldria explicar quines són els dades que ens dona ahir en comissió informativa. Jo crec que, a part de mentides, perquè ens en va dir el senyor Pasqual, és afecte a aquest tipus de pantomimes, de parlar, de dir el que vol. Tots coneguem ja el seu partit també, com treballa i com ell és un representant del PSOE, un representant molt típic, no? Molt típic, més o menys el que podem veure a escala nacional, no? Diuen el que volen, fan quedar mal a qui volen i su palabra es la ley. Sobretot quan no entren a ningú tipus de debat polític, jo pràcticament m'agradaria que entrara al debat, que tinguérem aquests dos torns de paraula, però crec que en una explicació de vot on dirà el que li donarà la gana, en això ens tindrem que conformar. Doncs, bé, jo ho explico, no? Dic que diu mentides perquè n'he dit. Perquè una de les explicacions, i si no costa en acte, és que el 19 de maig acaba el plaç, no? O sigui, el 19 de maig acaba el plaç, doncs ja ha dit una gran mentida perquè no és així, no és de veres. En la declaració de l'estat d'alarma, els plaços en tot el territori nacional queden anul·lats. Entonces, senyor Pasqual, és mentida, hi ha una mentida. Això és una mentida, perquè vostè, com a representant polític, deu de saber-ho. No és una cosa que podrà i és de veres, no? És que vostè deu de saber-ho. Acaba de mentir. Una mentida a l'oposició. Una mentida a aquesta oposició que està vostè intentant, d'alguna manera, està intentant
que no faça la seva llavor de fiscalització. Passant aquest punt, que estem parlant de, al final, en 4 anys, una diferència de 4 milions d'euros, 4 milions, senyores, que dona per a molt, donaria per poder sortejar aquesta crisi, crec que d'una forma acceptable, i que no ha donat ni opció a que ningú partit de l'oposició ja pugui fer preguntes als funcionaris ni poder aclarar ningú punt. I això és la primera mentira, no? La mentira de que el 19 de maig s'acabava el plazo i n'hi havia que renovar el contracte. Ja ho sap vostè, no, senyor Pasqual, o potser me contesta, és vostè és capaç de dir-me, no, és que això no és així. També m'ho creuria. Però en l'estat d'alarma se detenen els plaços en tot el territori nacional. Haver pogut vostè passar-ho al següent pleno tranquil·lament, molt possiblement a l'altre i molt possiblement al de Nadal. Però bueno, seguim en un altre punt. Vostè diu que és que ara van a comprar maquinària. És que aquesta diferència de preu, que estem parlant de 855.000 euros, és una cosa molt gran, això, el que estem parlant, en un servici que antes tenies i que ara va a costar més del doble, va a costar 855.000 euros més quan antes ne costava 704.000. Perquè diu que va a comprar maquinària, però bueno, que antes no ho feien en maquinària, vostè per què vol tindre aquesta maquinària? Si aquesta maquinària ja la portava l'empresa i en això 704.000 euros te feia la faena i te ficava la maquinària, perquè ara el poble d'Alzira té que gastar-se 1.559.000 euros perquè compre maquinària, que els altres no la portaven la maquinària. Quina explicació és això? Aquesta explicació no és convincent. Pot tornar-ho a repetir, algú el creurà. Jo sé que vostè sempre ha sigut des de... Vostè escampa, sembra mentira, que algú se ho creurà. Segur que algú potser el sent i se ho creu. Però si antes valia 700.000 euros, repetís, que maquinària i tot, i aquest servici, com va a costar ara més de doble, 855.000 euros més? Com dona vostè aquesta contracta, com intenta donar-la en 1.559.000 euros en l'època que ens ve, en la classe de crisi econòmica que ens ve? El tema de la maquinària no ho torna a dir, és que no ho torna a dir, perquè és que si antes ho feien en aquest preu, en maquinària, que ara vostè compre maquinària, siga més moderna o menys, crec que la situació no està per a tot això. I després, sí que és de veres que añadís noves zones. Són els solars de Tulell, i també els solars del Torretxó, imagina que hi haurà més neteges de solars. Però, a veure, això no val tampoc aquests diners, 855.000 euros, això no val diners. Això s'ha estat fent sempre en 4 subvencions que s'arregleguen per netejar aquests solars, com s'ha fet tota la vida. No pot justificar vostè aquesta acció, no pot justificar aquests 4 milions en 5 anys, 4 milions de més, de més. Antes costava 3.500.000, doncs ara en costa 4 milions en aquests 5 anys, de més, de més. Anem a veure, però si acaben de perdre una subvenció del CEPE de 3.000 euros, que en aquests 3.000 euros haurà pogut netejar la pràctica totalitat del que vostè m'està dient, encara que n'haurà costat 6.000, però mai aquests 855.000 és que és una barbaritat tan gran. I fugir de la fiscalització dels partits de l'oposició, pensem, des del grup popular, pensem que això no està clar, que algú deu de fer alguna cosa, que no és legítim tampoc en la situació que estem, la situació econòmica que ens ve, una situació econòmica de postguerra, una situació que tots preveuen que siga el que no s'ha conegut des de fa moltíssim de temps, moltíssim temps, i que vostè ens vinga d'aquesta forma. Llavors, bé, ja he intentat explicar-ho tot perquè, sobretot, m'ha llamat l'atenció aquesta explicació que vostè acaba de fer, que algú se'n creurà, s'ha escarotat i tot, perquè diu que el que no podrà pagar el mes de juny, no podrà pagar-lo, i s'està gastant ara vostè 4 milions d'euros més en 5 anys que va haver de pagar el poble d'Alzira per una cosa que desconeix i que no ha sigut fiscalitzat pels grups de l'oposició i que se passa, conforme dic jo, antes de la comissió informativa d'ahir, unes poquetes hores antes. És que això no és ni de l'intent. Nosaltres demanarem que es quedara sobre la taula i seguim demanant-lo seu. Des demanem que per transparència, per higiene democràtica,
que este punt no passe fins que el filtren els partits de l'oposició. Això és el que nosaltres pensem i que, bueno, que, com sé que molt possiblement no vaig a tindre el segon torn de paraula perquè imagine que vindrà les explicacions de vostès a vegades a dir covardement, ja no vaig ni a dir-ho. Això és el xoc democràtic i nosaltres quan volem alguna cosa també ho direm després, en precs i preguntes. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies per al primer torn de paraula, senyor Fernando Pascual. Moltes gràcies, senyor president. Vaig a intentar explicar primer el motiu del per què este punt d'esta licitació té que passar avui, conforme passa ahir. I primer que res és en compliment de la llei. Jo sé que potser a vostès no us agrada el compliment de la llei, però bé, la llei és la llei i la llei de contrats doncs està ahí i hem de complir-la i té una sèrie d'obligacions. I bé, no vaig a dir-los quins han sigut els impediments administratius. Vostès saben que estem en una situació difícil, situació de crisi, de virus, i que els procediments administratius són els que són. Però tinguin vostès ben clar que aquest expedient passa en el compliment de la llei de contrats perquè estem obligats, antes del venciment d'aquest contracte, que és el dia 16 de maig, a començar la licitació. Per tant, crec que li poden pegar vostès les voltes que vulguin, a utilitzar els qualificatius que vulguin, me pareix també correcte, però sàpiguen vostès que és una aplicació completament legislativa que és la que ens obliga a licitar aquest contracte. Una vegada dit això, sí que de veres que m'agradaria d'alguna forma ampliar la informació d'ahir de la comissió i dir-los quin és el muntante i per què se va fer aquest contracte i per què puja els diners que parlava el representant del Partit Popular. El contracte actual va així al final, l'estudi econòmic, va eixir per 809.000 euros i l'empresa va licitar a la baixa i se li va adjudicar el contracte, l'empresa que tenim en aquests moments. Ara anem a licitar un contracte d'una duració de 5 anys. Això ens canvia un poquet l'expectativa, ens permetís tindre maquinària nova que avui no tenim, ens permetís tindre un nou servici que aquesta ciutat se mereix. I això és la primera i ara després desglossaré punt per punt els capítols de lo que és l'estudi de viabilitat i l'estudi econòmic que té aquest expedient. Que de veres m'hauria agradat que avui algun representant del Partit Popular haguera passat per el departament i jo esperava que vingueren a veure l'expedient, però bé, no ha sigut així i jo ara intentaré explicar un poquet i desglossar, com dia, aquest expedient. Aquest expedient incorpora noves tipologies, incorpora noves zones, especialment incorpora les zones que són de totes i cada una de titularitat municipal. Incorpora el parc de Furs, 14.000 metres de pradera de césped, incorpora l'anexo al parc de Furs, el tema del costat, en 8.300 metres quadrats, incorpora el total de solars de Tulell, 72.000 metres quadrats, incorpora un solaret que n'hi ha en el carrer Diego Almagro, és un restant de muntanya darrere d'un parque de 293.000 metres quadrats, incorpora 14.660 metres en el que és la zona del carrer Massalavés, incorpora el solar de Salvador Oria, 1.000 metres quadrats. En total, incorporem en aquesta tipologia, que és la tipologia 8, tipologia de desbrosse, en una sèrie de freqüències, en total s'incorporen 113.000 metres quadrats que en el plec actual no estaven. També s'incrementa en quant a la tipologia 1, i això és una altra freqüència, que és la freqüència d'anar mantenint el que són les noves zones urbanes, al llarg d'aquests últims 15 anys, perquè hi ha que dir que la privatització de les zones verdes naix en el 2005, al llarg d'aquests anys han anat el poble, han anat ficant coses i al final hi ha que incorporar-les en un plec perquè estigui clar i que ho tinguem tot més clar. Com dia, s'incorporen espais urbans, com és tota la vereda de Galbañón, s'incorpora també tota la part de Galbañón i la urbanització, que tampoc estava. S'incorporen també, de tipologia 2, les zones ajardinades, com dia de l'Hort de Galbañón. S'incorpora, de tipologia 4,
el que és el nou arbolat en alineació que hem plantat, perquè hem plantat arbres, hem plantat, este govern hem plantat arbres, què vols que fem? En el carrer el professor Bernat Montagut, en Benito Pérez Galdós, també hi ha arbres, n'hi ha murtes que hem d'anar cuidant, en el carrer Adolfo Suárez, tota la part de Sierra Aérea, també més arbolat, en el carril, el que és aquesta nova obra de la carretera de Balat, també té arbres i també té zones verdes que hem assumit en mantenir tot el que són el pla d'arbolat del carrer de la Virgen del Lluc. Tot això té un augment que al final se tradueix en 6 persones més. 3 persones de categoria de jardiners i 3 persones de categoria d'auxiliar, incrementant això també en una partida important que després vos llegiré el de Grosse. També s'incluïxen, ja que tindreu en compte que si fem un contrapart a 5 anys, doncs hi ha que incluir que els treballadors tenen un conveni col·lectiu, que aquest conveni col·lectiu funciona a través de l'IPC, i això, quan se fa l'estudi de viabilitat dels costos, se té que fer això, perquè així ho marca la llei. És que ens ho marca la llei, no podem fugir d'ahir. I, per tant, també l'amortització de maquinària, com dia, que també se fa una amortització per a 5 anys, en una duració d'aquesta maquinària per a 10 anys. A més, maquinària que després la relataré, una maquinària elèctrica, una maquinària sostenible per a un poble com volem ser nosaltres moderns. També en aquests moments n'hi ha que agregar tot el que són els costos de reparacions, en fi, tot el que és el tema de l'estudi de costos. A més, se modifica l'horari, de dilluns a diumenge. Els espais ajardinats no se netegen els diumenges. I bé, cada vegada en el nostre poble està així més al carrer i cada vegada aquest poble demana uns servicis de més qualitat. I per tant, això també s'incrementa en el cost, el que és el manteniment de les zones ajardinades de dilluns a diumenge. Vaig a enumerar el que són les tipologies perquè vostès entenguin quantes zones verdes tenim en el nostre poble. Comencem en el que són els parcs urbanos. Tenim el parc de la Querència, el parc del Pere Crispí, el parc de les Bases, el parc de l'Aràbia Saudí, el parc de la Rambla, el parc dels Furs, com ja s'ha dit, que s'incluïix, el parc adaptat també que incluïm nou d'ahir al costat de la Puríssima, que també té una zona verda important. Això és una tipologia que té una sèrie de freqüències. Freqüències que en aquest ple de condicions van millorant a l'anterior per millorar el servici. També incluïm en tipologia 2 totes les zones ajardinades. En parlar de parques, ara parlem de zones ajardinades. La plaça Major és una zona ajardinada que té una freqüència de manteniment diari, la plaça Musical, la plaça de Casasús, la plaça de la Constitució, la plaça de la Rambla, la plaça de Santa Maria, l'anexo a la plaça de la Rambla, la plaça de Concha Piquer, la plaça de la Generalitat, la plaça de Benton Luz, Santo Cildes, allà en el que és Jonal Martorell, la plaça de l'Albotxí, la plaça de l'Avinguda de l'Hispanitat, ahir en Joan Estany, el que és al voltant del Gran Teatre, la plaça de Corbellessons, la plaça de... I tot això, aquestes tipologies que vaig llegint-los, són de freqüència diària i en aquests moments és de dilluns a diumenge. Per tant, el cost, com jo us dia, va pujant i d'ahir, doncs, ixa mà negra oculta, doncs, bé, doncs jo intento de veres demostrar-los què és el que està això. Així anem relatant en tot el que són les tipologies de les freqüències, en totes i cada una de les places i les zones. Total, que la tipologia 2, que és la freqüència de dilluns a diumenge que hem incrementat, n'hi ha més de 240 espais. Per tant, tenim una zona verda en el CIRA important i volem encara tindre més i anem a conservar-la quan toca. Després tenim la tipologia 3, que és la tipologia de jardins d'acompanyament viari, que són les rondes, en aquest cas, el que són les rotondes, que saben vostès que les hem llevat i les hem convertit de lo que era el césped natural i les hem convertit en un altre tipus de rotonda i un altre tipus de tipologia que també tenen una conservació distinta. Totes i cada una de les zones verdes de les rotondes que en tenim també un montó. Això, i posant després a la tipologia 4, que és els carrers enarbolat en alineació. I també tenim aproximadament més de 2.000 arbres en el que és el conjunt de la ciutat, en tots i cada un dels carrers, que per no cansar-los no vaig a enumerar-los, però sí que volia enumerar totes i cada una de les tipologies perquè vostès entenguin que tenim freqüències distintes i que aquestes freqüències, a l'augmentar-se, s'augmenta també
com jo ha dit, la dotació de personal i, per supost, també la dotació econòmica. La tipologia 5 són les zones forestals de la muntanyeta, la zona verda del racó, la pinada de l'entorn del malecó, el que és l'anell final del parc de la Rambla i la resta de la zona verda del carrer Comerç i Sevellano Goig, perquè vostès ho sàpien, és el tema d'allà dalt de la protecció civil, que també recordaran els més veterans que això va ser una inversió de quasi 500.000 d'euros i al final allò està convertit en una zona d'aquesta tipologia com a zona forestal i no és ja un jardí perquè en el seu moment se va considerar no mantindre-ho i se va abandonar. I ara és una zona forestal que també hem de mantindre. Després tenim les jardineres, la tipologia 6. No les enumere tampoc perquè vostès ja les coneixen. La tipologia 7, que és el manteniment dels recintos municipals. Ahí tenim el que són els col·legis. Els col·legis que vostès saben que també estaven fora d'aquest contracte i ara anem a incluir els col·legis en aquest contracte, el que és el manteniment, perquè vostès són conscients de les dificultats que tenim en els conserges a l'hora de fer el manteniment. I si no ho saben, me sento en l'obligació de dir-los que tenim dificultats en els conserges, no ve d'aquesta legislatura, ve de l'anterior, i els més veterans també saben d'aquest tema com el tenim. Hem incluït també el que és el pati de l'escola d'adults, que no teníem. Hem incluït també la casa quartel, que hem anat, però clar que hem anat. Cada vegada que l'obligat ens ho diu i diu a la senyora alcalde, anem, hem incluït com una obligació fer el manteniment d'aquest edifici que, per cert, és municipal i no està de mantenir-lo. I també un edifici que tampoc estava, que és el cementeri, en més de 3.000 metres quadrats de zona verda i no el teníem. I, per tant, tot això va incrementant molt bé el preu. Dir-vos també que el que és davant de l'hogar de jubilats dels pensionistes del Xúquer tampoc estava incluït i també ho heu incluït. El que és el pàrquing del Casal Fester, que jo no sé qui va fer aquest contracte, però resulta que el pàrquing del Casal Fester també el hem de mantenir, queda fora del que és l'últim acord que es va fer en el govern que estava en l'època i va eximir al dueño, al concessionari del Casal Fester, que fes el manteniment de totes aquestes palmeres que hi ha allà, aquest palmerar, i també ens vegem a incluir-lo. En la tipologia 8, com ja els he dit, incluïm tot el que és les zones de desbosse extensiu en totes les freqüències. I això és un poquet el que és el conjunt de les millores de manteniment. Perquè vostès tinguin coneixement, perquè, clar, el millor és que no heu estat treballant en aquesta nova llei de contrats, però així tenen vostès, i està al seu abast, tot el que és l'estudi econòmic. I això és el pla de viabilitat que obliga la llei de contrats a que se reflegui així, i així se reflegui a tots, se reflegui el salari dels operaris, se reflegui l'increment d'aquest IPC que tenen els operaris en el conveni. Així s'enumera, perquè vostè tingui coneixement, quina és la flota de vehicles i el material en la seva amortització, com jo he dit, per a 5 anys. Doncs sàpiguen vostès quin tipus de material figura i vehicles en aquest ple de condicions. Doncs figura una Renault Kangoo elèctrica, figura un vehicle elèctric el 100%, figura també un camió volquete elèctric, figura un turisme elèctric, figura una cistella que és híbrida per a poder fer la poda. És a dir, hem intentat fer tot el que està més modern per a tindre, com si anem a Martín dels Jardins, doncs hem de tindre vehicles que siguin sostenibles. Tenim també un tractor per a poder optimitzar els recursos. Tenim també tot el que és la part de material menys important, com és cortacetos, com és desbrossadores. Després també tenim tot el que és el grup d'electrògeno, claro que sí, un grup d'electrògeno, en fi, una sèrie de materials que només l'amortització dels materials anuals està més de 90.000 euros. Per això els dic que així tenen vostès després tot el que és el cost. Jo sé que és difícil d'entendre. Jo sí que els dic que tenen vostès en el departament a la jefa del departament i a la tècnica de contrats al seu abast. Jo els demanaria que feren un esforç, que ens ajudaren a tirar això endavant en l'ajuda de tots, perquè ja els ha dit que són moments difícils. Moments en què els procediments administratius n'hi ha que complir-los i la llei de contrats ens obliga. Este contrat no té pròrroga. Este contrat s'acaba el dia 16 de maio. Hem tingut que en els informes jurídics del nostre departament de juristes de l'Ajuntament d'Alzira tirar el contrat endavant en compliment de la llei de contrats. Jo espero haver-los intentat explicar els motius del per què. A partir d'ahir, vostès facin el que consideren.
Jo crec que és un contracte que beneficia al nostre poble, és un contracte que va millorar-nos les zones verdes i, a més, és un contracte que ens obliga la llei a licitar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Segon torn, senyor Montalbà. Gràcies, senyor president. Bueno, crec que continuem igual perquè està dient, el senyor Pasqual està dient que n'hi ha que complir la llei de contracts i li acaba de dir que en l'estat d'alarma, en l'estat d'alarma, en l'estat d'alarma, se queda tot en suspens. Home, lògicament se queda en suspens. Jo crec que això no n'hi ha ninguna duda, eh? No pot això ficar-ho ningú en duda. Igual que no n'hi ha ni TVs, igual que no n'hi ha moltes coses, igual estan les lleis de contracte, doncs se queden paralitzades fins que se puguen fer. Després, si tanta pressa tenia, per què no ho passar fa 15 dies, fa 20 dies, fa un mes? Per què no ho passar? Perquè ho poguérem estudiar els grups de l'oposició, si és el que li estic dient. Que no s'ha confiat en nosaltres, no s'ha volgut el deixar-nos fer la nostra faena de fiscalització. I la llei de contracte, aquest punt passa avui sense que l'oposició hagi pogut estudiar-ho, veure-ho i no sé encara el per què. Totes les explicacions, el senyor Pasqual s'ha empleat parlant de tot, és que ha parlat els dades mal dels conserges, que els conserges ja saben tots, nosaltres no sabem els conserges que siguen tan roïns. Per a mi és una primera notícia, senyor Pasqual. Per a nosaltres, els conserges, jo no he sentit dir mai el que està dient, al contrari. Inclús n'hi ha molta gent que viu en els mateixos col·legis i que està fent la seva missió doncs, quasi com si fora d'ells. Ara vostè diu que no, que n'hi ha que llevar-los aquesta feina i la té que vostè contratar per un altre costat. Vamos, doncs, crec que ahir s'ha enganyat. Ahir crec que no és així. O sigui, que en poquet els conserges, en el que ja estan cobrant, estan fent una feina que vostè ara té que donar-ho a l'empresa. Després ha parlat del jardí de la Guàrdia Civil, que el Brigà volia que anaren. Clar que volia que anaren, però és que és com esta taula meua, el que té el jardinet que té allí la Guàrdia Civil. Això no val diners. És que és un trosset, no tindrà 2x2, o sigui, és molt poquí, són 2 diagonals. Això no. S'ha empleat parlant de Galbañón, que l'únic que quedaria per incorporar seria el que era la vereda, els arbres aquells que plantaren. Està dient que ha plantat tants arbres aquest equip de govern. Quan s'ha plantat el Partit Popular en tota l'època que està aquí? El que han plantat vostès és insignificant. Insignificant en tots els arbres. El que passa és que el Partit Popular no s'ha fet tanta propaganda com vostès saben fer-se. No dic que no n'hagin plantat i que se'n deuen de plantar, però que el Partit Popular, a veure qui ha plantat tots els arbres de Tulell, la plaça Major se canviaren, se'n ficaren per tots els puestos, en totes les places s'han arreglat. Vostè ha estat nomenant també, com si foren coses noves, totes les places que ja s'estava fent en l'anterior contracte. M'ha nomenat totes les places del CIRA, que és que antes no se feien, que ara va a tindre uns vehicles que seran elèctrics. Demani'ls a l'empresa que li feia aquesta feina, que en vez de fer-los en eixa, que es faci en altre tipus de vehicles, però comprar-los. Mire, és que quan més parla, menys se comprenen les coses. Jo sé que vostè després acaba en un momentet i ja està. Se queda, es fica roig un poquet i adelante i passaran aquest contracte i se queden tan frescos. Però que són, estem parlant de 8 milions d'euros. No és l'època de fer aquestes coses. Són 8 milions d'euros, però en són 4 més que l'anterior contracte. Aquests vehicles que diu que dignifiquen el poble, dignificarà el poble el que la seva gent estigui en condicions, estigui ben atesa en la crisi que ens ve damunt. No en el que vostè està dient. Després seguís mentint, perquè mentís. Vostè és que té una cosa. Se queda tan fresco. Jo no vull que diga que li dic mentirós. No vull, però és que li expliqui el per què. Vostè està parlant de les rotondes, que n'hi ha més rotondes, però si les rotondes estan fetes ja, les han fetes per a no fer res. Allí la jardineria que fa granar-ho, què fa? Si ja van quedar vostès que anaven a canviar el que era el césped de la pradera per no gastar aigua, perquè allí n'hi ha un motor que se trau l'aigua del subsol i que aquesta pradera la canviaven per totes les rotondes que anaven a fer-les, que ja les han fet pràcticament totes, de gravilla i dalt tenen el césped artificial. Què té que fer? Anem a veure, la pradera per les altres rotondes. No s'ha fet ningú increment en res.
Per què ho nomena? Per què ho nomena? Perquè es pensa que la gent està tonta, que la gent no sap les coses. Què es pensa? Està, vostè està, no sé, està tratant els grups de l'oposició d'una forma indecent. Indecent, perquè està dient coses que no són així. Les rotondes quedaren, que se canviaven, se feien, se llevava el césped de les rotondes per no gastar aigua per la pradera que tenia un motor al subsol. Entonces, no me diga com que està fent coses noves, perquè aquestes rotondes no necessiten manteniment perquè ja estan fetes de porla o estan fetes de césped artificial. Luego, vamos, es que ha estat vostè intentant justificar en lo fàcil que haver assegut. Sí. Ahir mos trobarem la sorpresa a poques hores de que començara la comissió informativa en la que passava este punt en el que ara mos ocupa, la valoració, que és la valoració econòmica i tècnica del expedient de contractació del servei de conservació, manteniment i neteja de les zones verdes de la ciutat. Nosaltres ens dona la impressió de que se vol ocultar alguna cosa. La intenció se tractava d'ocultar alguna cosa, però el que acaba de dir, no és possible que unes poques hores antes, o sigui, en el mateix matí, passara este punt per extraordinari quan se tenia que tractar per la vespre. Un punt que se devia d'haver vist tot el que se l'expedient, fer les preguntes que nosaltres haveren cregut convenient, perquè és la nostra feina, no? La nostra feina de fiscalització, haver preguntat als funcionaris totes les preguntes que no haveren vist clar i més allà, quan ara explicaré de què se tracta este punt. Estem parlant d'un punt, el que el senyor Pasqual mos donà a conèixer ahir en comissió informativa, són els únics datos que teníem, i és que el mateix contrat passa de costar, el que ha costat fins ara, que són 704.000 euros, passa a costar 1.559.000 euros. Que per 5 anys, que és este contrat, estem parlant d'un contrat de quasi 8 milions d'euros. Bé, la diferència anual, són 855.000 euros de lo que ha costat fins ara a lo que va a costar a partir d'ara. Pensem que és una gran barbaritat, no? Conforme tal i conforme està la situació econòmica i en què la situació econòmica en la que aquesta diferència, aquests 4 milions en 5 anys d'euros se podrien utilitzar per a gestionar aquesta crisi econòmica que ens ve ara, però és que seguim sense comprendre per què no ens han deixat a l'oposició fer la nostra llavor de fiscalització passant-ho en nocturnitat sense més explicacions i que la diferència és que és més del doble. Estem parlant que aquesta diferència ara són 855.000 euros més. És una gran barbaritat i això pues, bueno, haver pogut donar per atendre als comerciants, a les empreses, afectats per els ERTEs. Crec que el senyor Pasqual, que s'ha escarotat tantes perquè diu que no anem a poder pagar ja el mes que ve i que 2 milions d'euros, que no té 2 milions d'euros per a res i, sin embargo, ara se gasta 855.000 euros en un contrat que fins ara s'estava fent i ara resulta que el mateix contrat va a costar aquesta quantitat més. Bé, va a costar aquesta quantitat més, però bueno, voldria explicar quines són els datos que ens dona ahir en comissió informativa. Jo crec que, a part de mentires, perquè ens en va dir el senyor Pasqual, pues és afecte, no?, a aquest tipus de pantomimes, de parlar, de dir el que vol. Bueno, tots coneguem ja el seu partit també, com treballa i ell és pues, un representant del PSOE, un representant molt típic, no? Molt típic, més o menys pues, el que podem veure pues, a escala nacional, no? Diuen el que volen, fan quedar mal a qui volen i su palabra es la ley. Sobretot, quan no entren a ningú tipus de debat polític, jo pràcticament m'agradaria que entrara al debat, que tinguérem aquests dos torns de paraula, però crec que en una explicació de vot, on dirà el que li donarà la gana, en això ens tindrem que conformar. Pues, bueno, jo ho explico, no?
dic que diu mentides perquè n'he dit. Perquè una de les explicacions, i si no costa en acta, és que el 19 de maig, el 19 de maig acaba el plaç. No? O sigui, el 19 de maig acaba el plaç, pues ja ha dit una gran mentira perquè no és aixina, no és de veres. En la declaració de l'estat d'alarma, els plaços en tot el territori nacional queden anul·lats. Entonces, senyor Pasqual, és mentira, ja una mentira. Això és una mentira, perquè vostè, com a representant polític, deu de saber-ho. No és una cosa que podrà i és de veres, no? És que vostè deu de saber-ho. Acaba de mentir. Una mentira a l'oposició. Una mentira a aquesta oposició que està vostè intentant, d'alguna manera, està intentant que no faci la seva llavor de fiscalització. Passant aquest punt, que estem parlant de, al final, en 4 anys, una diferència de 4 milions d'euros, 4 milions, senyores,